Aquest divendres ha tingut lloc al Castell de Montesquiu una jornada de debat i trobada entre agents polítics i tècnics per posar sobre la taula la gestió dels boscos mediterranis en un moment clau de canvi climàtic i episodi greu de sequera. La trobada és el resultat de la jornada que hi va haver fa uns mesos a Brussel·les al Parlament Europeu. Continuem aquesta conversa perquè jo crec que tenim la fotografia dels boscos mediterranis, sabem on estem, sabem quines són les característiques, no?, de la situació dels boscos mediterranis. El que hauríem de concretar és quines polítiques, quines mesures prenem, tant per augmentar la resiliència dels nostres boscos com per poder-hi fer una gestió sostenible. Preocupa sobretot l'estat d'abandonament dels boscos i el sotabosc i cal arribar a consensos per tal d'aplicar polítiques efectives per protegir la massa forestal del país. Tenim boscos que estan massa abandonats i això també significa un perill, per exemple, a nivell de risc d'incendis, no? Per tant, creiem que amb aquesta conversa on reunim diferents actors del sector de la silvicultura, dels boscos, també doncs, gent del govern de la Generalitat, responsables de la Generalitat i altres responsables a nivell de territori, creiem que hauríem d'anar arribant, no, a un consens de quina política de país fem en relació a la gestió dels nostres boscos. El gran propòsit en clau de medi ambient de la legislatura del Parlament Europeu és el Pacte Verd i fer i aplicar polítiques per aconseguir els objectius 2030 i 2050 per assolir la neutralitat climàtica. Hi ha hagut diverses iniciatives durant aquesta legislatura relacionada amb els boscos, una d'elles l'estratègia de boscos 2030, també l'estratègia de biodiversitat, hi ha sobre la taula altres legislacions per gestionar i per millorar la informació sobre els boscos europeus i, per tant, jo crec que en els darrers anys la gestió dels boscos ha pujat, diguéssim, en l'agenda, en la importància o en les prioritats de l'agenda política europea. La sequera i el risc d'incendi que comporta és la principal preocupació del Departament d'Acció Climàtica i on la gestió forestal pren un paper molt important. Que estem veient com molts boscos estan morint perquè tenen unes condicions extremes que no estaven preparats per tenir, però a més aquests efectes del canvi climàtic també impacten de manera directa amb el risc d'incendi i per això també la prevenció d'incendis de país també és una de les coses que es debatrà avui en aquestes jornades. La gestió forestal ha de ser transversal i cal tenir en compte que hi ha molts agents implicats, ja siguin d'àmbit privat com públic. És un debat sobre boscos, sobre gestió forestal, sobre tota la forest que tenim al país i que són debats que hem d'anar fent per posar-nos tots d'acord per veure com gestionem totes aquestes superfícies, tota aquesta part del país de manera transversal i el que se'n diu ara holística. Aquesta jornada serveix per posar en comú la feina feta i posar sobre la taula els reptes de futur i debatre quin és el full de ruta a seguir. La gestió forestal és una gestió transversal perquè en els boscos del nostre país hi vivim tots directe o indirectament, des de les persones que accedeixen com a turistes o visitants o passejants en el medi natural que tenen un impacte i poden tenir un impacte en la seva activitat esportiva o en el desenvolupament de la seva activitat de turista o de lleure, però també ho són els gestors, els propietaris i fins i tot, evidentment, a nivell polític, és un element que s'ha de tractar des del local, des de la realitat del municipi fins al Parlament Europeu, perquè les polítiques són molt transversals i ens impacten a cadascú en el seu dia a dia. En un moment on l'agenda passa per la gestió de l'aigua, la gestió forestal és imprescindible per a l'adaptació al canvi climàtic, evitar estrès hídric als boscos, estimular el creixement d'espècies i al mateix temps reduir el risc d'incendi.